Bé, us volem presentar la Fundació Astres. És una entitat del tercer sector, una entitat sense afany de lucre, que va néixer el 2001, amb l'objectiu d'oferir suport i acompanyament a persones amb discapacitat intel·lectual i amb persones amb trastorns mentals. Defensem els drets de les persones amb discapacitat intel·lectual perquè considerem que tenen els mateixos drets que qualsevol persona. Atenem a les persones des d'una metodologia centrada en les necessitats de la persona, amb les seves preferències i, sobretot, centrada en la comunitat. Volem que les persones amb discapacitat intel·lectual puguin tenir una vida plena, triada i, sobretot, amb control. Treballen amb nosaltres persones d'integració que han estudiat integració social, persones que han estudiat psicologia, treball social, pedagogia social. Però les competències que es busquen per acompanyar a persones amb discapacitat intel·lectual penso que és important que us les expliqui la Mireia Montger. Bones. Jo vaig començar a l'entitat fa 15 anys com a personal d'atenció directa a la mateixa residència que us comentava, Can Font. Can Font és una residència per persones amb discapacitat intel·lectual i trastorn de conducta. Jo havia estudiat psicologia a la UDG i actualment soc la psicòloga de la residència. Llavors, amb aquests 15 anys, l'experiència el que m'ha ensenyat és que el més important a l'hora d'atendre i donar suport a persones és sobretot la capacitat d'observació, l'escolta activa i el treball en equip, molt important, i sobretot, entendre la persona com una persona de ple dret que és capaç de prendre les seves pròpies decisions amb els suports necessaris i de construir el seu propi projecte de vida. Per tant, la nostra feina és escoltar i acompanyar-lo en el que ells decideixen. Si t'interessa aquest camp, si tens ganes de treballar i donar suport a les persones en el seu projecte de vida, la Fundació Astres és el teu lloc. T'agrairíem que entressis a la nostra plana web o, si vols, vine a preguntar-nos quan tu vulguis. Gràcies.